Adam visita el seu avi que li revelarà la veritat sobre la nostra societat. Així que comencem. Un temps que la gent vivia junts, viatjant entre països com els agradava. S'ajudaven mútuament. Hi havia amor fraternal entre ells. La gent va entendre que estaven a la Terra per evolucionar com a civilització. Avi, però ja som una civilització. No ho som. La civilització comença només quan el poder deixa d'existir entre les persones. Però algú ha de ser poderós. I després protegir la gent. Ser poderós no vol dir tenir poder. Aquesta és la diferència. A la gent se'ls ha ensenyat com adquirir poder. Per qui? Això és una altra història. T'ho diré una altra vegada. La conclusió és que la gent ha començat lentament a lliurar i transferir la responsabilitat a uns quants seleccionats. Alguna vegada has sentit parlar de Cleòpatra, Alexandre el Gran, Napoleó i molts altres? Van començar a dividir els territoris i la gent que hi vivia, com si fossin propietat seva, i la humanitat va començar a declinar lentament. La gent va començar a acumular riquesa, coses materials. Han oblidat completament que el més preuat està dins de cada persona. Avi, què és? Àngel dormint. Per què està dormint? I qui el despertarà? Està adormit perquè, per despertar-lo, l'ésser humà, és a dir, la personalitat de cadascú de nosaltres, ha de trobar el camí cap a la porta. Quina mena de porta? Aquesta porta és l'ànima. Ànima? Sí, l'ànima. I quan la personalitat troba el seu camí cap a l'ànima, l'àngel es desperta. I com troba aquesta porta? Té un mapa? Necessita un mapa, només li cal estimar l'ànima. Eleamor el portarà a la seva ànima com un imant. Igual que quan vas a trobar la noia que estimes. Avi, però això és només els contes de fades. Bé, per a algú no són només contes de fades. Cada conte de fades es va originar d'alguna manera, reflecteixent la nostra història. Tot just ara els mirem com una mena de fantasia. Però ens hem sortit del tema. Avi, continua, si us plau. El nostre planeta viatja per l'espai juntament amb la nostra galàxia. Cada 12.000 anys, els planetes fan una prova. Igual que jo a l'escola? Similar. Però quan suspensin l'examen, deixaran d'existir. Espera, avi, vol dir que nosaltres també estarem extingits si la Terra no passa la prova. Però no vull morir. Per això les persones han de començar a cuidar-se i ajudar-se mútuament. Per decidir-ho tot plegats. Avi, no arribarem enlloc, només anirem resolent coses tot el temps. No necessito resoldre cap problema per a ningú a l'Àfrica. No ho faràs. Quan es tracta d'Àfrica, els africans ho solucionaran. Però quan es refereix a tot el planeta, ho decidirem tots. S'anomena societat autogovernada. I com se suposa que la gent sap com crear una societat així? Recordes que et vaig parlar de Jesús o del profeta Mahoma? Jesús ens va mostrar amb el seu exemple de com hem de viure. I també ho va fer el millor de la gent, el profeta Mahoma. Sí. Déu els va enviar per dir-nos com construir una societat així. Però no els vam escoltar. Més aviat, vam escoltar altres falsos profetes. I aquí tenim el resultat. Estem dividits i encara no som una civilització. Aleshores, quina és la prova? Algú ens farà preguntes com a l'escola? Bé, absolutament no. Cada 12.000 anys, un feix d'energia còsmica colpeja els planetes. Com les radiografies, i es veu si estem ben preparats. Quan estem preparats, podem utilitzar aquesta radiació com un vent de vela i a la velocitat del llamp avançar en l'evolució. M'agrada. Però, si no estem preparats, cert bé climàtic trencarà el planeta. Aquest és el gos de l'Hades. No, aquest és pitjor. Aquest no deixa ningú viu i no regateja amb ningú. I no té cap amo. Quan s'allibera de la cadena, només totes les persones juntes poden aturar-lo. I com el poden frenar? Amb tecnologies que poden inventar només si s'ajuden mútuament. Però per inventar aquestes tecnologies han d'estudiar com aquest ser bé destrueix les seves víctimes. I per què es diu ser bé climàtic? Perquè aquestes són les seves armes més lleials als seus generals. Generals? N'hi ha més? Sí, aquests generals seus són... Tornado general. Volcà general.
terratrèmol general i l'huracà general. Però el més important és que només poden funcionar sempre i quan tingui subministrament d'aliments, energia. Quin tipus d'energia? Aquell raig des de l'espai. Llavors, per què el president no fa res? Però és simplement una persona igual com tu i jo. Només tots nosaltres podem decidir què han de fer els científics. Aleshores, deixeu que els científics ja es dediquin a això. Bé, ja s'estan trencant el cap, però fins que no ens unim i els científics treballin junts, es trencaran el cap fins al dia del judici final. Però el més important és entendre què és aquest raig còsmic i com funciona. És com una llanterna. Gairebé. Són partícules petites. Som com una xarxa de futbol per a ells per les bales voladures. Per això no sentim res. Només volen entre nosaltres. Fins i tot a través de l'escorça terrestre. Però el nostre nucli és com un mur de formigó per a ells. Quan continuen tocant-hi, el desplacen, impedint que funcioni correctament. Com funciona el nucli? I com li molesten a funcionar? El nostre nucli gira i, per tant, crea un camp electromagnètic, com una armadura al voltant del planeta. En xocar-hi, també l'escalfen en excés i és com si tingués febre. Per tant, cal donar-li medicaments i compreses fredes com em va donar la meva mare quan estava malalt. El planeta tenia aquest remei per a aquest cas. Es diu oceà. Oceà? Però l'oceà és aigua salada. L'oceà principalment estava dissipant la calor i la transmetia a l'atmosfera. Estàvem abocant brutícia i plàstic a l'oceà. Ara l'oceà no pot dissipar la calor que escalfa el nostre planeta. Quan la calor arribi a un cert nivell, tindrà el poder de trencar el planeta. Igual que l'olla de vapor de la tia Berta. I és precisament perquè el planeta està malalt que Serve ha començat a consentir-se. S'hauria atrevit de totes maneres, però la cadena no el va deixar anar més enllà. Però ara la cadena està trencada i es mou lliurement, destruint tot el seu pas. Però, avi, ningú no ha vist aquest Serve enlloc. Com és que no? Aquell volcà que va entrar en erupció a l'oceà Pacífic. Aquest era el seu general. Terratrèmols arreu del món, de nou, el seu general. Huracans i tornados, tots dos són els seus generals. Però aquí no ens pot passar res. Tenim grans muntanyes com parets al nostre voltant. I saps què són aquestes muntanyes? Roques normals. Això és un estratovolcà i aquestes muntanyes són volcans extints i latents. Es poden despertar en qualsevol moment. Tinc moltes més coses per dir-te. Avi, no vull que et moris. El meu net ha arribat al meu moment. Serve ja ens ha trobat. Ara és important que expliquis tot el que t'he ensenyat als altres i juntament amb ells, a més, als altres. Perquè només junts salvareu el planeta. Casa nostra. Serve, et derrotarem.